i vam conèixer, gràcies a M-Schools, vam conèixer la plataforma Mobile History Map. La vam estar trastejant una mica primer nosaltres i vam veure entre tots els docents del grup de treball que era molt factible, que era molt positiva, que és molt, molt fàcil d'utilitzar. El que nosaltres volem aconseguir és que els nostres alumnes no només siguin consumidors, sinó que realment siguin els protagonistes, i això ens ho dona el Mobile History Map.